Respecte al sofriment, hi ha una experiència de Lourdes, la més dura de totes, que és piscina d'infants. Piscina d'infants realment és quelcom que posa la pell de gallina, perquè són infants. Llavors, esclar, quan veus aquells nens que estan malalts i que estaran malalts tota la vida, et planteges, i per què? Quin sentit té el sofriment? Però llavors, esclar, un llegeix l'encíclica Dolor salvífic de Joan Pau II i, esclar, i després les paraules de Sant Pau, que adreça als cristians, diu, ara supleixo en mi allò que manca a la creu de Jesús. No és que hi manqui res a la creu de Jesús, evidentment, però sí que nosaltres podem oferir el dolor, el sofriment, i això ens ho han ensenyat els malalts, de com el malalt, quants cops nosaltres, potser per inexperiència, li hem fet mal a un malalt, i ell ha callat, i s'ho han passat, i després ens ha dit molt educadament, mira, no m'agafis així, agafa'm això. Però nosaltres a vegades ens hem despistat o no li hem preguntat, o potser per una llengua que no coneixíem, i conscients de dir, ostres, em sembla que li he fet mal, però em sembla que li he fet mal perquè és que no havia dit res, era una intuïció, perquè s'ho havien passat i clar, què ens ensenya el dolor? Que com es diu en castellà, no hay mal que 100 años dure. Per tant, la fe ens ajuda a saber que aquest dolor... Mira, fa molts anys la doctora Font ens explicava la diferència de viure una malaltia amb fe i viure la malaltia sense fe. Llavors, el que viu la malaltia amb fe, el seu dolor el pot oferir pels altres, per la seva salvació, però el que viu la malaltia sense fe és un dolor que no té cap sentit. És clar que els metges, la seva primera realitat és suprimir el dolor del pacient, perquè això hi ha els analgèsics, però quan fa mal, per què serveix? Home, per passar-ho malament, sí que ho passes malament, però hi ha la vessant sobrenatural, que dius, bueno, sí, ho estic passant malament, però té un sentit. I el dia que deixi aquest món ja no tindré mai més cap dolor, perquè no em farà mal res.